i que expliquen el que ha passat durant tot l'any. El que ha passat en tots els sectors, el que ha passat a nivell polític, el que ha passat a nivell social, el que ha passat a nivell econòmic, totes les notícies que ens craven, perquè sempre ens barallem entre nosaltres de quines han d'entrar, quines han de quedar fora, quines hem de destacar més, quines hem de destacar menys. Però també és part d'aquest debat que fem amb els socis, que són aquelles persones que donen suport al projecte i que un cop a l'any per Nadal venen a la nostra redacció i discutim temes, discutim amb focs, parlem de la portada. De fet, la idea de la portada d'aquest any és una idea que va sortir a la trobada de socis, una mica com una... Vam dir, tenim clar que la portada ha de ser la biblioteca. Vale, tenim tots clar perquè és el lloc nou, el principal escenari que no està en aquest any és el rei. I van començar a sortir com idees una mica boges i al final les bogeries s'acaben materialitzant. Vam agafar la gent del comitè de l'antifaç i el que no vinga a fer una mica de festa a la biblioteca i és el que acaba sortint. En aquesta sisena edició de l'anuari que jo feia, estem acostumats a fer aquest format en un lloc més distès, ens agraden més les bars que les biblioteques, podríem dir, tot i que ens agraden molt les biblioteques, però aquest any estava justificadíssim que ho havíem de fer aquí a la biblioteca perquè creiem, com veieu a la foto i com segurament tots sabeu, perquè ha vingut, ha quedat un escenari, diguem-ne, perfecte, tant de portada com de lloc, com fer actes com aquest. El format serà d'aquest acte, parlarem amb alguns dels protagonistes de l'any, amb els quals hem parlat nosaltres també a l'acabar l'any, per fer aquest balanç de tot el que ha estat el 2019 fins al rei, i llavors, farem així una mica de mirada retrospectiva perquè considerem que una mica per nosaltres l'any acaba i comença amb la Candelera. Diguem-ne que per nosaltres el gener, des que fem l'anuari, s'ha convertit en aquell temps de descompte que fins i tot algunes entitats a vegades ens escriuen i ens diuen que no publiqueu això que hem fet, aquesta notícia de tal... Sí, és que estem fent l'anuari. O sigui que el gener, diguem-ne, demanem una mica de prudència. Ara donaré pas als meus companys perquè aquest any també, el 2019, ha estat un any de canvis al viu. Hem tingut molts canvis a la redacció. Tenim ara a l'Irene Juárez, que és Roger Quarties, treballant amb nosaltres. I per tant, qui millor que ells per explicar qui ha estat aquest anuari i quines són les notícies. Així que començant amb cultura, perquè és la secció estrella d'aquest any, Roger, l'escenari és teu. Gràcies, bona tarda. Bé, com us deia el David, enguany el que hem volgut destacar és la cultura, perquè és indiscutible que el 2019 es caracteritza per aquest impuls cultural que està dotat a la ciutat i una de les mostres d'aquest impuls és la nova biblioteca. Un equipament molt esperat, 4 anys d'obres, 5,5 milions d'euros i unes dimensions que són molt envejables perquè multipliquen per les de l'antiga biblioteca Pau Vila. Per tant, ha representat tot un revulsiu que aquí es mostra en aquestes planes. Aquí, per exemple, hem explicat la museïtzació que s'ha fet a la planta baixa de l'antiga fàbrica Ferrer i Mora, perquè el que també és destacable és com aquest nou bus cultural s'ha reconciliat amb el seu passat industrial. Després també tot això ha implicat que la biblioteca s'hagi convertit en un parc cultural i per això ho vam titular d'aquesta manera, perquè tenim el Cortinstà, el Festival que vosaltres coneixeu, que es va traslladar a la sala de la seva misera edició aquí en aquesta sala d'actes de Sonada, i després també tenim altres festivals de renom, com el Festival de Cinema de Terror de Molins de Rei, que també es va celebrar aquí. Tot això ho hem combinat amb aquesta peça opinativa d'aquí, que justament el que fa és reflectir aquesta dimensió d'un gran equipament cultural i també hem destacat el que us deia, que s'ha llegat 4 anys, que ha costat 5,5 milions d'euros i també que el repte també ara és veure com s'articula també amb algunes d'aquestes dues plantes que han quedat buides. I sense més, m'agradaria parlar amb la Montse Vega, que és la directora d'aquest equipament. Montse, gràcies per venir.
Bé, doncs, moltes gràcies a vosaltres per haver-nos per la portada, que molt és una portada com tots l'any vist de començament, perquè conjuga el que és la serietat habitual de l'espai de la biblioteca i aquest ofici, amb una mica de lloc. No? L'ésser humà, al final, es fa ser un món a través del lloc i aquesta portada conjuga molt. Aquesta línia que nosaltres també treballem, que és filòsofa cultural, doncs, explicàvem que té unes dimensions molt envejables de la biblioteca. Clar, què suposa? No? Tu que ets un especialista en temes culturals, què suposa aquesta biblioteca per Molins de Rei? Les dades estadístiques són una mica perilloses, perquè, òbviament, com deies, modifiquem la superfície de la biblioteca. Però la part històrica que té el nostre carnaval, que és el Ball de la Vent. O sigui,
el que hem volgut és desglossar tota aquesta història amb les seves tres potes: el rei Carmescoltes, el seguit reial, l'aristocràcia, la classe rica, i el poble, els esterriots i tot el que acaba esdevenint aquest final, que és la creació del camí. Per tant, nosaltres hem volgut agafar tota aquesta història, que no ens l'hem inventat, sinó que hi hem ficat papers de corrents al damunt, per d'alguna manera, però no ens hem inventat res, sinó que hem anat estirant del fil i hem volgut que tota aquesta història, en lloc de durar un cap de setmana, duri tota una setmana. Hem tornat al calendari tradicional, començar el dijous gras i acabar el dimecres de cendra, i anar desenvolupant mica en mica, any a any, novetats. L'any passat vam incorporar el Seguit Reial, amb aquesta seva vila pomilla, que això ve des dels principis, aquí hi ha gent que ho sap millor que l'altre. És un personatge purament molinent, el secretari reial, i el que nosaltres hem ficat és el que us deia, decoració, com ha fet tot el sèptic de la companya, i hem humanitzat a sa majestat Carnestoltes. Hem volgut lluitar molt també perquè es veiés la diferència de la creació de la nostra entitat amb el tema del nom. És tan correcte Carnaval com Carnestoltes, però nosaltres hem volgut marcar que Carnaval sigui la festa i Carnestoltes sigui sa majestat. I aquest any, les novetats que plantejaves aquest any, l'any passat incorporàvem aquest Seguit Reial, la part bàsica del Carnaval. Aquest any agafem la segona pota, que és el poble. El poble vol dir agafar el camell, agafar tot el que envolta el camell, que és els esferriots, aquests personatges que van desaparèixer des dels inicis, que era el poble, que simplement era gent disfressada com un carnaval del poble, i hem donat una miqueta més de... No faré spoilers perquè dimecres que presentem nosaltres totes les novetats, però sí que us dic que apareix un acte nou el divendres de Carnaval, que és el Carnaval del poble, la nit de l'Ou. I també us diré una altra cosa, que és la pedagogia de l'escola, no? Perquè és molt important que els infants, és a dir, el futur, conegui aquestes figures perquè ens tornin a perdre. No sé si això ho heu començat a fer, també. De fet, l'any passat vam fer un intent les escoles, el fet de treballar tots aquests personatges i que s'assimilessin. També és veritat que, com que nosaltres pretenem desenvolupar també la tercera pota, que és l'aristocràcia de la part rica, com que hi ha més coses al voltant, estem esperant, diguéssim, a tenir-ho tot per fer el projecte educatiu, per d'una manera del Carnaval, el projecte educatiu, però fer la difusió a les escoles, a tenir-ho completament acabat. L'any passat vam fer com un primer intent, vam fer la carta al secretari que es va enviar a tots els centres convocant-los dient que sóc Esteve Vilapuilla i us convoco a l'arribo. I aquest any sí que és veritat que hem ficat una miqueta el fre en aquest tema, però perquè esperem desenvolupar completament tot el Carnaval per llavors explicar tota la història. Perfecte, estarem atents a veure com es desplega tot això i quina poc. Que falta molt poquet. Gràcies. Ja per acabar amb cultura, bàsicament una altra recuperació remarcable de la façana del Palau dels Requesets, que ha recuperat aquest aspecte que tenia al segle XIX. També destaquem el projecte del Museu del Renaixement que es vol fer en aquest equipament i també el Pla de Protecció d'Immobles Històrics, que com sabreu, doncs, finalment, per un informe del Ministeri de Foment, doncs, l'estació no ha pogut ser inclosa. I bé, aquest seria cultura i ara el pas de la campanya de Periodisme i Diner Juárez que ho explicarà política. Gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, jo com ha dit el meu company, que ho ha fet fantàsticament bé, comentaré la secció de política. En primer terme, aquest any ha estat un any políticament molt important, molt important. Hem tingut tres eleccions, hem tingut tres alcaldes al municipi. Bàsicament tenim un govern que governa en minoria i d'això és el primer que parlarem. Tal com expliquem en aquesta pàgina, Xavi Prat recupera l'alcaldia en minoria. Ho fa al capdavant del PSC, guanya les eleccions municipals amb un total de 4.077 vots, el que es tradueix en 7 regidors a l'Ajuntament. I ho analitzem en profunditat a l'anuari. Ara la presentació.
l'alcalde és, hi haurà pacte finalment, i preguntarem més endavant. Llavors, l'anuari políticament és molt complet, perquè dediquem unes 6 pàgines a analitzar les eleccions municipals, concretament els resultats. Disposem de infografies, de gràfics, perquè la informació sigui molt visual, que sigui molt entenedora. I també dediquem algunes pàgines a parlar dels regidors del govern, on, per què no, parlem del seu sou. I parlem de la feina que fan a l'Ajuntament. Aleshores, també dediquem 5 pàgines al paper de l'oposició, un paper molt important a l'Ajuntament. Llavors, ara, com ja m'he avançat, aquestes són les pàgines on parlem dels regidors. I ara parlarem amb el nostre senyor alcalde, el senyor Xavi Bar, si puja, sisplau. Bona tarda a tots i totes. Home, jo vaig de respondre aquestes preguntes comptades. Jo sí que vull agrair-vos de la primera dècada funcionant en viu i a tots els que heu representat. A més, hi ha sovint de molts anuaris i de molts actes d'aquests que, evident, heu canviat la dinàmica dels mitjans i la dinàmica de la vila amb l'aparició vostra de fa una dècada. I després l'enhorabona també per la iniciativa, que vull dir, el 6è any, no? D'aquest anuari que al final no deixa de ser, ara que jo aquest anual vaig aprofitar per fer una mica neteja i d'obra a la biblioteca, al final acumular aquests 6 anuaris a la biblioteca dona un recull històric del que ha passat al llarg d'aquests 6 anys, que és molt interessant i molt important, i per tant, de recuperar per fer l'escola de memòria és molt important. Per tant, enhorabona i felicitats per aquesta visita. Molt bé, celebro que t'agradi la nostra feina. Aquí en fem 3 preguntetes. Primer, sense cap tipus de mandat, ja ho saps. Llavors, hi ha hagut moltes candidatures. Quin és el record que tu tens, et tutejo, de les eleccions? Bueno, un record d'Indiana. Sembla que no, ara no ho veig, però ja han passat moltes coses. Però és a dir, que aquestes eleccions només em queda un record molt il·lusionant. D'una feina ingent feta durant molt de temps, de molta energia a recollir al llarg de tots els actes, de totes les visites, de totes les trobades, de moltes il·lusions dipositades, jo crec, en un equip humà, doncs que malgrat el que coincidim, veníem d'un mandat municipal i de país excepcional, doncs va mantenir la seva coherència de pensament, en el que sempre havia tingut la capacitat de fer-se un equip entorn d'un projecte local, un projecte a l'entorn de Molins de Rei, només centrat en Molins de Rei, i jo crec que això és el que al final van recollir aquí a la maig, que evidentment, com veig en l'entrevista, jo m'he pogut recollir ara, en les declaracions que feia aquella nit, home, nosaltres, és veritat, en aquesta campanya vam recollir moltes bones sensacions i vèiem una possibilitat ferma de poder guanyar les eleccions. Jo mateix dia deia que en cap dels casos i al llarg de passar l'elecció pensàvem que aconseguiria una victòria d'aquestes dimensions. Jo crec que aquest missatge que es va donar en un dia que, a més, no cal oblidar, va coincidir amb unes eleccions europees, amb les quals nosaltres vam aconseguir pràcticament 950 vots menys que les municipals, enforteix, jo crec que el resultat de les municipals, en tant que molts moviments i moviments van fer el seu acte de decisió, van fer el seu acte del vot centrat, evidentment, en la decisió del vot. Ara, si et sembla, fem una mica de balanç. Saps que els periodistes han de ser una mica crítics, no? Sí, clar. Aquests mesos de mandat han estat marcats per la falta de personal a l'Ajuntament, pels problemes de la via pública, que, per cert, hem recollit també a l'anuari, i per un govern que governa en minoria. Quin és el balanç que farà l'alcalde? Jo no faré el balanç ara de vosaltres. Jo crec que el balanç ho va fer vosaltres, evidentment. Jo el que sí que diré és que és evident que de la mateixa manera que nosaltres en la campanya dèiem que teníem. I de fet, jo explicaré avui aquí una anècdota que m'han explicat el dia del 15 de juny, el dia que en aquesta sala
Josep Freda, Constitució i Direcció del Carme. I un amic meu que va venir aquí i aquí i que per tant va assistir a aquell ple, m'ha dit, escolta, però què passa amb això? El dia de l'Direcció del Carme, inclús, un dels debats que més es parla és de l'administració de l'Ajuntament. I jo crec que això, que és un tema que en el fons no hauria de ser mai debat a una de les eleccions, ni a banda d'un premi d'investidura, en aquell cas, de l'elecció d'alcalde, doncs reflecteix molt bé els aspectes, que és evident que va ser protagonista de la campanya, que és evident que aquestes solucions, que és evident que no pot resoldre només el govern actual i que necessitem doncs, trobar mesures, solucions, consensos per tal de subsanar aquest dèficit que ara mateix té d'organització i de mitjans l'actual Ajuntament del Ministeri per la seva capacitat de recursos humans. El que passa és que ara, i no mateix que la Unió Pública, és evident que malgrat que hagi passat un temps, 100 mesos en termes de ministeria són insuficients per resoldre el problema, malgrat que ja estem fent moltes coses. Jo crec que en el cas que ja les hem explicat, però aspectes com els urbans, aspectes com administratius, aspectes que tenen passat els jurídics, el propi recurs humans, però ja s'han anat tant, perquè és que venim de molt avall. I nosaltres ja hem assumit la nostra tasca o la nostra autocrítica respecte a la nostra ingredient de responsabilitat de l'etapa de govern del 2011-2017. Però és evident, això necessita un cert temps. Un cert temps i una altra cosa, necessita constància. Constància, determinació i paciència a l'hora de buscar aquestes solucions. Jo estic convençut, i en alguns aspectes he dit, que quan estiguem a l'any de les eleccions, és a dir, per la màgia del temps, malgrat les coses d'aquesta manera, comencem a veure que les coses funcionen com a manera. Tant en recursos humans, com també en el fet de la via pública, que s'ha dit que hi ha una sèrie d'empreses que necessiten millorar el seu funcionament, però des dels treballs jurídics i temps administratius en canvi. Queda l'última pas que el govern no. Bé, jo crec que sentiré el mateix que vaig dir en campanya, que vaig dir al maig i que vaig dir aquí al juny i que estic dient des d'aleshores. A nosaltres no serà que sigui així. Nosaltres des del primer moment haurem de tenir les portes de l'obert a totes les forces polítiques, i clarament totes, és evident, totes establir converses des d'un punt de vista en sortir aquest obert. Jo crec que els llibres que tenim dins d'aquí són enormes, en el CUP, en el mig i en el llarg termini. Necessitem treballar entre tots i, per tant, i el que em sap greu és que, excepte una força política, no hi hagi més forces polítiques que hagin afrontat el repte de parlar davant aquesta possibilitat de poder fer-ho. Molt bé, doncs per mi ja està. No sé si voldries afegir alguna cosa més. Bueno, jo tinc el xic de la feina, per tant, desitjo una bona fira de carrera de tothom i també a vosaltres, els mitjans de comunicació, que adéu i que la feina. Gràcies, Xavi. Però anem abans a la secció de societat.
És curiós perquè l'armari del 2018, la notícia destacada de la secció de societat era l'entrada del mes darrere de Sonau. I un any després, la notícia destacada de la, secció de societat és l'anunç final al tribut metropolità que els moviments han començat a pagar precisament una de les causes per l'entrada de Sonau. Per tant, és una evolució bastant curiosa. Per parlar de tot plegat, tenim a la Rosa Reventós, que és portaveu o membre de la plataforma Stop Tribut AMB. Ens agradaria que ens acompanyessis, sisplau, Rosa. Rosa, doncs la pregunta és evident. Per què us oposeu a aquest impost? Important per tothom i gràcies pel temps que ens ha donat la veu. Ens oposem pràcticament és a la base del mal. O sigui, aquest tribut, plantejat com està plantejat, no és ni just, ni equitatiu, ni sostenible. I per què diem això? Diem això perquè la base del mal del tribut de comunitat es basa en el valor que es té. És a dir, es basa en la vivenda i en el mal. No es basa en que qui més té, més fa. No, això no és cert. Qui més té no paga, quan hi ha 10 persones que diguin, sí, persones que diguin molt sol i pel fet doncs, de tenir un valor que ens deu un valor de 45.000 euros o bé que se'ls hi deu estar de lloguer, doncs no paga. I en canvi, doncs, un jubilat, un parat, gent jove doncs, amb les seves externes, que ja tenen prou feina, aquestes persones, pel sol fet que el seu valor de destral és superior a 45.000, aquests podran ajudar tot. És a dir, els que tenen una nòmina assegurada i una casa aproximadament per l'any 3 o 4, aquests no paguen, i en canvi un jubilat, un pensionista, que té la casa al centre del poble o la comuna, aquesta persona ho va ajudar tot. Només té la seva llista d'opció, i llavors ha de quedar aquest tribut. Per això ens ho posem, perquè a més aquest tribut no tan sols és per mobilitat, no tan sols és per transport. En aquest tribut s'hi paguen moltes més coses i paguem uns sous estratosfèrics de l'àrea metropolitana, estem pagant partits polítics, estem pagant sindicats, estem pagant ONGs, estem pagant institucions internacionals, internacionals, és a dir, dona la sensació que estem davant d'una segona generalitat. Si estem, com, perquè realment l'estructura de tot això el mou és l'aigua. Llavors el que pensem és que realment s'ha de convertir la base de càlcul i que si hi ha una voluntat política o descomptat. El que ens falta és la voluntat política, ja que estic aquí i el Sami com a alcalde, doncs, com que és un tema que l'hem parlat bastament i no ens hem posat a cop, però que ens hi posarem, perquè no tenim la mena d'entendre'ns tots plegats, doncs s'hi posin, perquè a nivell polític no hi ha sensibilitat en el tema. Abans de Nadal, doncs se'ls va oferir a tots els partits polítics un qüestionari de protesta. Més que tot, els hi vam donar un termini d'abans de Nadal perquè se'ns ha de girar el tribut doncs, bueno, si ara s'estirarà entre el març i el maig, i més que tot per saber la seva posició. Dels partits que ens van protestar, va ser la CUP, va ser Molins en Comú, doncs va ser el dilluns de la setmana passada, i ara no deixo un, està molt discriminat. Els altres, és a dir, el PSC, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, no saben i no contesten. Jo vull pensar que potser se'ls va passar la data, no ho sé, no tinc un pensar malament, però sí que espero, esperem, vaja, no ho esperem, que això es pugui revertir, perquè és un tema que l'han de resoldre els partits polítics. És un tema que ens van facturar la població, no se l'escoltava, sort que sembla que ara l'AMB, en una entrevista que vam tenir ahir a l'AMB, doncs l'AMB ja ha reconegut realment la informació ha sigut zero, i que realment s'ha fet mal, que s'ha calculat mal. O sigui, ja és un què, perquè aquest ajuntament això no ens ho hem trobat. Si no ens trobem, doncs, també ho ha fet perfecte, potser una mica,
porta tancada, es pot reconèixer, doncs, perquè hi ha informació, però bé, doncs, tenim com estem, és a dir, l'espasa de Damocles, el mes de març, abril o maig, dependrà de que l'Ajuntament presenti totes les dades que demana l'EBB, que l'EBB, doncs, tingui cinta de manera, i a veure com es pot. Depenent dels polítics, són ells que l'han de resoldre. Depenent dels polítics, hi ha Molins de Rei i hi ha 17 municipis més on s'han creat situacions d'alguna manera injustes, és a dir, perquè a vegades tenim a Molins de Rei una mica a vici de mirar-nos al marit. Doncs ostres, no, és que hi ha mobilització en contra d'aquest tribut, no només a Molins de Rei, sinó a vici, sinó a vici de portes. Llavors, la meva pregunta és, i la vostra proposta quina és? Quina seria la vostra solució? Ja sé que no tenim varietats màgiques, però quina proposta? A veure, nosaltres som ciutadans. Per tant, que les propostes els incompet a les persones que han generat el problema. En aquest cas, doncs, és l'ANB i tota la classe política que està aquí posada. Llavors, l'ANB és la que té totes les infraestructures, jo li dic els ISTES, no? O sigui, hi ha els juristes, els economistes, que aquí s'hi han de posar i han de fer una base legal per aquest tribut amb una altra funció, però que no sigui el que es fa, perquè el que no pot ser és que les classes més baixes i amb uns salaris mínims, perquè estem parlant de pensions, aixudin doncs, el que s'ha de fer. No valen en bruna, senyor Alcalde, perquè les ajudes que s'han fet, doncs imagina que ningú s'ho hauria de fer quan doncs, jubilar el guany de 750 euros i l'Ajuntament fa, doncs, bueno, doncs fa unes quantes ajudetes, però és que és pobra de solidaritat. No, bueno, això ens sàpiga que em faris perquè ho dic moltes vegades, o sigui que... I les que en parlarem. I les que seguirem parlant del tribut. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Anem a veure. Més, mira, precisament, més enllà del tribut metropolità, a la secció de societat parlem d'una transformació que era molt esperada, que era la finalització de la zona esportiva de Vilafranca, que és un servei passat per l'Ajuntament i també en part per l'àrea metropolitana a Barcelona, que de fet dona doncs, cabuda als esports per mina en dits minoritaris i també altres tipus de temes. Aquesta altra pàgina és bastant interessant perquè donem dues visions de la via pública. La primera va a l'esquerra, la reforma de les avingudes Barcelona i València, popularment li diem carretera, perquè quan posem els articles carretera hi ha actors que es queixen, però clar, no és oficial. Bueno, ja farem una mica de districte, si no falta. I per l'altra, una sèrie de reportatges que vam iniciar a l'estiu davant de moltes queixes de lectors sobre com estava la via pública de Molins de Rei. Vam veure que no era una queixa, que eren dues, sinó que hi havia doncs, un moment important i vam dir, doncs, escolta, obrim un filó i fem una sèrie de reportatges que aquí els tenim comprimits i resumits i crec que realment fa goig poder-ho llegir perquè és allò de la via pública sobre un tema que era allà, que aquí té una visió global que el fa més interessant del que vam llegir en el digital. Una cosa que ens agrada incorporar a l'anuari són els articles d'opinió. En aquesta pàgina, parlem de la recuperació del camí del riu Llobregat, fem una afegitó que té a veure sobre els aiguamolls, perquè van haver-hi dos articles contraposats, un del Lluís Carrasco i l'altre de Josep Raventós parlant sobre si els aiguamolls s'havien de recuperar, si no, si era un espai natural, si eren artificials, que estan força curiosos de poder recuperar i llegir. També parlem del crematori, que és un tema que ha causat força polèmica amb Molins de Rei durant els últims anys, i el que fem també és recuperar articles en profunditat, donant-li un toc reflectiu. En aquest cas anem amb dues d'altres pàgines per la Claudia Ferrandi, que tenim aquí present a la sala, sobre temes que ens agraden, no? És un d'aquells temes que diu, doncs, li agrada a la gent, doncs, com estan vivint els menors migrants o acompanyats a Can Santoi, el 25 aniversari de Molins de Rei pel Sàhara, també un educatiu, que la Cine es volia convertir en un institut d'escola, però la resta d'escola no vol, però acaba tot plegat. D'altra banda, els 15 anys de Picant i el naixement d'una associació també doncs, que fa bona feina, tot i que és molt recent, que és Enredat. Més, després, ja per acabar amb aquesta presentació de la secció de societat, us recordem que tot això que us anem explicant és un resum, però hi ha més continguts a l'anuari. Si
64 pàgines. Sempre intentem plasmar una mica com ha estat l'any pels moviments feministes, fem un reportatge i ho contraposem a agressions masclistes que s'han patit a Molins de Rei per reflectar que realment no és que el feminisme es creï perquè sí, sinó que és una resposta a greus agressions que passen en el nostre entorn més proper també. I em quedaré aquí per parlar d'esports, perquè l'any passat va ser l'any de l'ascens del masculí d'handbol del club esportiu Molins de Rei, justament coincidint amb el 75è aniversari del primer partit d'handbol al municipi. I realment parles d'handbol i aquí a la sala tenim tres handbolers. És bastant curiós. Llavors convidem a dos, el míster i el capità de l'equip, el Xavier Albarà. Doncs ara governat, el míster, com recordeu aquest ascens? Perquè tu ets míster però recentment, perquè fa 4 dies eres el capità de l'equip, és a dir, estava... Doncs sí, fa cosa d'un parell, ja fa dues temporades, com aquesta, que amb el Pol vam decidir proposar a la Junta de proposar-nos com a entrenadors, portàvem una un quatre anys amb un altre entrenador i, bueno, la Junta ens va acceptar, va acceptar el nostre projecte. I dius, com ho recordava? Doncs la veritat és que amb molta d'aquest, com va ser, la mala sort que a Molins, a nivell esportiu, moltes alegries de resultats no m'ha donat. Per tant, anys com l'any passat, no posaré amb molta alegria durant molts anys, segur. Va ser l'estrena com a jugador. I des de la pista com es va viure? Que sou realment els protagonistes, que els entrenadors, clar, però... Sí, realment vam gaudir molt els jugadors, ha sigut un any molt positiu tant per cohesionar els jugadors nous com per fer més pinya i treballar com a equip. Hem tingut un bon any amb un inici molt sòlid i una continuació digna de revisar-se any rere any, no? Perquè realment estem molt orgullosos de com vam treballar. Les noves dinàmiques també van incloure els entrenadors i això al final acompanya els resultats, no? Per sort vam tenir un grup molt cohesionat que va donar aquests resultats i esperem que repetir això el més endavant. Vinga, fem una ràpida. Si us pregunto quina va ser la clau, què diries? La clau, el compromís que s'havia perdut durant molts anys en els entrenaments, que al final això va fer, el compromís va portar que els entrenaments fossin de molta qualitat i sent sincer, i ara no sé si aquí ni res, jo no recordava entrenaments tan seguits i de tanta qualitat durant tot l'any i m'estic convençut que això va ser de gran part de l'equip. I com final capital de la nit. Sí, acompanyant les seves paraules, la qualitat és important, però també el compromís, no? El compromís d'estar molts jugadors a cada entrenament fa que després el nivell dels partits sigui molt elevat. I sobretot la intensitat que ficàvem, recordo que els primers entrenaments ens deien els entrenadors que deixessin una mica el ritme perquè no esperàvem aquest nivell. Doncs senyors Andúquens, enhorabona i a llegir la medalla. Bé, després, més enllà de l'handbol, també parlem d'un programa de ràdio, per exemple, mira, tenim aquí un dels impulsors, el José Castillo, que va plegar i va fer un homenatge també a una persona que era bastant molt estimada, podríem dir, per la reacció dels Molins, el Miquel Tor, que va passar, i volíem també destacar-ho. I una cosa curiosa d'aquest anuari és que després de molts anys parlant dels èxits del masculí del club futbol sala de 99, l'equip de futbol sala del municipi, doncs ara hem de parlar dels èxits de les noies,
perquè van pujar la categoria, van arribar a la divisió d'honor i una molinenca es va estrenar amb la selecció espanyola absoluta, cosa que no es pot dir en gaires esports. Més enllà d'això, tenim dos reportatges que estan força bé. A mi m'agrada molt personalment, de la Maria Sandràs, que és la nova redactora d'esports de l'Ubi Molins de Rei, un sobre la terofilia, que fa un recorregut de com ha estat l'any de la terofilia, que ha tornat a estar un any molt, molt, molt bo a nivell de resultats esportius, i un que està també doncs, molt graciós sobre el nou esport de la bòquia, que és un esport que ja es practicava Molins de Rei, però en aquest any per primera vegada doncs s'ha fet amb un club nascut aquí a Molins de Rei, el club Bòquia, Geopic, Viu Molins, ai, Viu Molins de Rei, disculpem. I bé, marxem dels esports a l'àmbit econòmic, que repassarà la paraula a l'àmbit. Sempre tanquem amb els esports, però aquest cop hem canviat l'ordre per una raó que ara entendreu, perquè la secció d'economia d'aquest any té uns protagonistes molt clars, van sobre rodes, concretament sobre dues rodes. Són Saire, que és l'empresa que de fet, quan estàvem preparant la memòria i tal, és d'aquelles coses que em vaig trobar amb molta gent que fins i tot coneixia l'existència d'aquesta empresa, coneixia el que fan, però no sabia que estaven en polígon al pla. Que deia, no, estan en polígon. I de fet, fins i tot per promocionar fins i tot una mica allò que diuen el turisme industrial, realment anar a la fàbrica és tot un espectacle veure com funciona una línia de muntatge d'una moto elèctrica amb unes bateries elèctriques i tot fet, diguem-ne, en una línia de muntatge al polígon al pla. Hem escollit les aigües i de fet a l'hora de titular teníem molts dubtes, perquè teníem dubtes a l'hora de dir què és més important. El gran creixement que estan tenint, hi ha hagut mesos fins i tot que el seu model de moto ha estat la moto més venuda a Espanya, no la moto elèctrica, sinó la moto en general, que és tota una fita, la primera moto elèctrica que aconsegueix això. I després, quan acabava l'any, van arribar a un acord amb SEAT per ser els fabricants de la que serà la primera moto elèctrica d'una empresa que aquesta sí que tenim tots clar, que està implantada a la comarca, que està implantada a Martorell. I ara parlem amb un dels protagonistes, amb el protagonista de fet, amb el seu fundador i conseller delegat, però unes pinzellades a la secció d'economia, perquè a banda del que està fent, diguem una sèrie de polígon al pla, podeu veure que la mobilitat elèctrica no és un invent de quatre bojos que parlen de la moto elèctrica, que d'això no, sinó que és una realitat. Els que van passar els esports ho saben bé, tenen un punt de recàrrega davant del poli esportiu, que pot ser utilitzat pels cotxes, i que de fet l'energia que genera, que no utilitzen els cotxes elèctrics, va al propi poli esportiu, per tal d'aprofitar aquesta energia que no es perdi. I a banda tenim la cooperativa Som Mobilitat, que s'ha creat un grup local a Molins i que estan tractant de fer que hi hagi cotxes elèctrics en base a Molins de Rei i que la gent els pugui llogar per hores per fer els seus desplaçaments comuns. I després, a banda de tota la mobilitat i el tema elèctric, hi ha altres temes com el procés de transformació de les llicorelles, que aquest, si de cas, ho deixem per l'aliment, perquè segurament serà... El que ara és un repte, diguem-ne, un 17, serà una realitat i per tant podrem parlar bastant d'això. Altres temes que toquem és els habitatges. L'hem tocat des d'un tema social i des d'un tema econòmic. Aquí l'hem encaixat a la secció d'economia i parlem de com el ritme de construcció, només cal mirar l'horitzó i veure les dues que hi ha, està creixent. Això és la secció d'economia, però us deia que era important la nostra portada, l'apertura que li diem nosaltres de la secció, perquè a l'apertura de la secció sortia una moto, però aquesta moto té un nom i un nom darrere, que és el Carlos Sotelo, que és qui va fundar aquesta empresa, qui segueix al davant i qui a més està en
nosaltres, que ara teniu aquí. Bona tarda, Carlos. El Carlos era pilot fa molts anys. Com un pilot d'enduro acaba fent les motos elèctriques aquestes que estem veient? Bueno, jo crec que un apassionat, no? Un apassionat del motor, acaba fent vehicles elèctrics, però que al final un apassionat de les dues rodes, que va començar pues, a fer enduro, que va portar després de fer un negoci de les dues rodes, pues, de desenvolupar un somni, que era pues, una indústria nova, fa 17 anys, de vehicles, de dues rodes i de bateria. I això és el que és lògic que no us coneixeu o que no sàpiga on està, perquè només fa 2 anys i mig que vam començar aquí a oferir un del pla amb 20 persones, si no recordo malament, i ara actualment i fabricant unes 10 motos cada dia que pensàvem que ara quan les estem fent, perquè doncs, el dia, en aquest moment eren moltes i ara estem fent pues, més de 7 cada dia. I bueno, l'únic que et dic de Molins és que em trobo com si estigués a casa. Realment és un lloc meravellós per desenvolupar la indústria i també et dic a dir i a favor del Bus Mercado, del nostre Mercado, del Xaripat, és que té la sensibilitat, que abans estava rebent i jo sóc polític i no sóc de cap partit, però sóc de les persones i ha tingut la sensibilitat, de preocupar-se, per que estiguessin còmodes, encara que sabia que hi havia la fàbrica de Seat o l'empresa Seat que vol que fabriquem motos, però està tenint una mica de sensibilitat que seguim aquí, de que enfriem aquí i de que al final, jo crec que el que hem de demostrar és que estem intentant pues, desenvolupar un somni. És que hi ha gent que és aquí perquè realment es pugui repartir, perquè estic donant a tot el que tu dius, que necessita doncs, segurament socialment s'ha de fer moltes coses perquè, i el Xavi té que fer molts números per poder repartir i a vegades això és molt més difícil del que sembla, no? Pels ciutadans, no? Amb la qual cosa jo estic molt content d'estar aquí, que el Xavi es preocupi de que es quedi aquí i nosaltres doncs, a continuar desenvolupant aquest somni que va començar fa 7 anys i jo com a fundador dic pues, que sí que estava sol, però que ara és un somni de moltes persones que també, com molt bé diuen aquests jugadors i entrenadors de Badalona, va d'un compromís, de moltes persones, i que una està aquí, per tirar realment un projecte no només català, no només espanyol, sinó un projecte mundial i a veure si aconseguim continuar intentant això. De fet, el Carlos és el nostre personatge de l'any, però a més té un altre honor, que és la primera persona d'aquestes presentacions del Mòbil que fem cada any, és la primera persona que li permetem repetir, perquè si recordes, la nostra equip, aquí no, estàvem al Bacus, presentant el Mòbil de fa 3 anys, i explicàvem el que ell deia ara, una petita empresa que estava escrugues pràcticament en un magatzem, que han decidit créixer, que venen aquí, que a veure com els hi va, que sembla interessant. Han passat només això, que 2 anys i mig, 3 anys, i ara, diguem-ne, ja directament allò que us semblava gran se'l queda petit. Sí, la veritat és que bueno, aquest any hem fabricat 8.000 motos, l'any passat per dona, 8.000 motos, tenim grans perquè aquest any per fabricar 15.000. I sí, estem accelerant a tota velocitat, però no hi ha la Champions, ja fabricant mundials i per estar allà aquesta lliga, doncs, és que tenim moltes coses, no? Moltes capacitats, moltes persones compromeses i realment pues, tot per intentar aconseguir-ho. Jo estic intentant i bueno, de moment està sortint bé, però no tenim cap confiança perquè és una carrera molt llarga. Parlàvem de la mobilitat elèctrica, veiem, a banda del nostre cas, això, experiències que estan sortint a Molins, no? El punt de recàrrega, que és una iniciativa metropolitana, que està sortint a diferents punts, que és el punt de recàrrega, aquests grups, diguem-ne, que tracten de potenciar vehicles elèctrics, de compartits, que m'ajuda a ser repartit, són per a empreses de lloguer per minut. Però podem dir, per tant, que la mobilitat elèctrica ja no és allò que dèiem, algun dia arribarà, sinó que ja ha arribat. M'agradaria dir que sí. Crec que estem en una primera ola, però jo crec que hem d'agafar tots el compromís i jo crec que ara va
va de viure a les ciutats i jo crec que és molt necessària. A Saia ja està bé, jo crec que a la ciutat encara no. Encara hi ha molt poques motos elèctriques, hi ha molt pocs cotxes elèctrics i això està necessitat controvertir. Els números són brutals, no se senten lo suficient. Cada any es tenen al món, es fabrica al món més de 100 milions, més de 100 milions de cotxes de combustió encara. Invertir això és molt important. Hi ha més de 1.000 milions circulant, més de 1.000 milions cada dia circulant de cotxes al món. Això produeix molta contaminació, es necessita revertir. S'estan en molt a poc, i també això va molt a regular, sobretot als centres, als nuclis urbans, que realment les cotxes que contaminen estiguin fora, perquè realment causa moltes malalties als ciutadans, molts, hi ha molts problemes de càncer, moltes persones moren de càncer que no saben per què estan morint, és per la contaminació. I això és que ho saben, i arriba, però està arribant molt, realment sí que es queda en un punt urgent, aquest canvi climàtic es queda, jo crec que està treballant, però també aquí sí que estic al costat de que realment necessitem més impuls a nivell polític, a nivell de governs, i s'està treballant, però poder tomar una rapidesa que necessitaria. I aquests acords que dèiem que s'ha dit, al final la notícia que hem decidit esperar aquest any a nivell econòmic, aquest acord amb Seat, per exemple, poden ser un gran impuls per a l'estendre la mobilitat elèctrica. La veritat és que el Sagués és un gran repte, tenim que saber estar a l'altura que vol el grup Volkswagen, a més a més és un encàrrec, Seat és una marca del grup Volkswagen, Seat és el responsable de la micromobilitat del grup, és a dir, de desenvolupar una línia de vehicles lleugers de 2 i 4 hores, i a veure, esperem que realment sàpiguen fer-ho i realment tenim un futur molt important. Si aconseguim amb SEA, doncs entrar a les xifres. Sí que és veritat, el responsable de SEA, el que es casa amb la seva directora de producte, el responsable de SEA de la comunitat, somia també en cada ciutat que hi ha maneres a l'Ebre. Doncs com veieu, raons no li falten per considerar que el Carlos Sotelo és el nostre personatge de l'any viu en l'Ibiza 2019 i per tant li farem entrega. Dir-vos que estarem a la Fira de Candelera, no sé ben bé on estarem, potser no, no tenim clar.
Però estarem aquí per la, estarem per la plaça del, estarem per la plaça del Molí, per la plaça d'Octubre. Ens busqueu, tenim anuaris i ens podeu portar un vi, el que vulgueu.